Hi ha hagut un tou de temes que ja et diu com treballa aquest govern. O sigui, aquest govern és un govern que, en vez de treballar per buscar solucions, el que acaba és creant problemes a l'intermunicipal. Em puc referir amb el sector del cava, amb la discussió del cabatast. Em puc referir amb la comissió de festes. Em puc referir a que la gent es desperta al dematí quan li claven un tendal a la paret sense demanar permís i, a més amb façanes que estan protegides. Em puc referir a que amb els botiguers no se'ls avisa i amb els veïns, com a mínim, amb una certa antelació de quin projecte es vol fer. Vam dir, prevèiem, que si governava d'aquesta manera s'aturaria, i em penso que el temps ens està donant la raó i la ciutadania el rum-rum ho comença a copsar i em penso que comença a estar preocupada pel futur de Sant Sadurní. És un govern sense ambició i sense nervi, i sense ambició i sense nervi no es pot portar un govern ni un poble com Sant Sadurní. Haurem incrementat com a mínim 2,5 milions d'euros amb els ingressos directes dels impostos a Sant Sadurní, però a més l'Ajuntament ha tingut altres ingressos, però amb aquests diners, quan preguntes pel carrer i la gent a veure què ha notat, no ha notat res. Si tens unes ordenances clares, amb una idea clara de govern, doncs podem estar-hi d'acord, podem fer propostes, però unes ordenances que no sabem per què serveixen, i el que hem vist fins ara és per portar un Sant Sadurní gris i fosc i sense ambició i sense ganes de tirar endavant, doncs amb això no hi participarem. Tu no pots fer dues cantonades sense haver definit tot el teixit de què serà aquella zona nord, per exemple, i sobretot un carrer molt important pel comerç de Sant Sadurní, que és el carrer Barcelona. Aquesta manera de fer les coses són les que nosaltres amb un govern d'aquesta manera no volíem seguir treballant i per tant volíem fer les coses d'una altra manera i per això vam intentar planificar i deixar coses que s'acabessin per no tindre un sector que l'està recolzant i l'està espitxant al darrere, que s'ha de canviar el sistema de venda, que s'ha de canviar, canviem el que convingui, perquè s'estudia amb temps i ja de cada l'any que ve, perquè si no al final el cabatàs, permetem-ho que ho digui, però és una mort anunciada en més o menys anys si no hi ha aquest recolzament de tots els sectors. La regidora i el govern actual s'emportarà l'etiqueta de que han sigut els que han acabat amb un model que sense un reglament clar està funcionant. Era una participació la que es feia abans. La gent s'apuntava a una comissió, participava, quan es cansaven entraven uns altres. Al final, si tu vols una comissió i que només faci el que vol la regidora de torn i només vol fer cas a lo seu o a la seva programació, no cal que la tinguis. I el tema del teatre era per aquesta legislatura. Evidentment, potser no el pots acabar, però és que del ritme que anem acabarem, que no acabarem ni la legislatura amb un acord amb cap de les dues entitats per tirar endavant. I el que està clar que la solució d'agafar les claus i donar a l'Ajuntament, això aviam, si és una entitat que no té vida i està morta completament, però si les dues entitats encara tenen ànima i tenen ganes de fer coses, em penso que aquesta no és la solució.